Una quinzena de majors es reuneixen aquí cada dimarts per participar al taller de memòria. És només una de les nombroses activitats que la Biblioteca Municipal de Sineu du a terme cada setmana. Això sí, la tranquil·litat que hem trobat avui de matí poc té a veure amb l'activitat frenètica de les hores baixes. Fem activitats des dels més menuts fins a la gent gran. Cada setmana fem, ja ara ja fa un grapat d'anys, l'Ectoclub, que és el club de lectura infantil. Després, a cada dimecres, fem contes a l'hora del conte i sempre fem un conte i després un taller. Així com fem un club de lectura per infants, en tenim una quarantena d'adults que llegeixen el llibre. La projecció de cicles documentals i laboratoris de contes són també un reclam que han fet d'aquesta biblioteca un punt de trobada de molts de sineuers. De fet, amb 3.700 habitants censats a Sineu, la sala de la biblioteca ha rebut unes 13.000 visites durant aquest 2019, la qual cosa vol dir que ha rebut una mitjana de 3,5 visites per persona i any, un punt més que la mitjana de l'arxipèlag, però lluny de les 4,2 visites per habitant que s'enregistraran de mitjana a tot l'estat l'any 2018.